Hola, sóc el Josep Pérez, un productor i realitzador audiovisual que també treballo com a periodista, i davant de la pregunta que em fan en el bòlit de com està afectant el Covid-19 la meva activitat, doncs diré que de ple. Aquest any tenia dos projectes davant, un llargmetratge documental que coproduïm amb TV3, que s'hauria d'haver començat a rodar ja alguna part a la Costa Brava i que no pot ser, simplement perquè és un documental que demana que hi hagi molta gent davant de la càmera, el qual ara mateix és impossible. I l'altre projecte és un webdoc, un documental pensat per ser inserit en un espai multimèdia, que també havien de començar a rodar a l'Alt Empordà i que també necessita la interacció de gent, que és l'única cosa que ara mateix no es pot fer. Per tant, aquests dos projectes que acabaran tirant endavant, però suposo que patiran alguna mena d'endarreriment en la producció. L'altre projecte que tenim està en fase de distribució, que és el darrer documental, Les deixebles de Marcel Duchamp, el qual tenia paraulades una sèrie de projeccions a festivals, a cineclubs, espais d'art, les quals s'han aturat, posposat o reprogramat. Per sort, la del bòlit la podrem fer al juliol a Girona, però moltes altres encara depenent de que els productors, els distribuïdors aquests, sàpiguen quin és el calendari en el qual ells s'enfronten, perquè cada país s'està movent amb uns calendaris diferents i poder programar en funció del que diguin les seves autoritats. I a qüestions molt més de fondo, doncs jo diria que n'hi ha com dues coses aquí, molt clares. D'una banda, què en farem els creatius de tot això? Per mi encara és d'hora, penso que ara és un moment pels periodistes i pels mitjans de comunicació, la llau de dades és massa gran i tot és massa recent i encara, almenys a mi, em falta veure quina és la qüestió de fondo, de veritat, que li podré treure a això, més enllà de fer un reportatge periodístic, que això sí que es podria fer, però a nivell artístic no li veig encara com un rèdit per mi. I en segon terme jo diria que és la crisi econòmica que diuen que ve, com qualsevol que forma part del món de la cultura i estem tremolant, perquè sabem que som la part més feble i que sempre rebem. I en el cas de les pel·lícules, on la cadena de valor d'una pel·lícula formen part moltes entitats i persones, productors, distribuïdors, exhibidors, és molt fàcil que qualsevol d'aquests graons de la cadena caigui i, per tant, es trenqui el subministre de que arribi aquesta producció al públic. Però més enllà d'això, jo diria que sobretot el que és un bon moment per rearmar-se ideològicament, que simplement per mi això significa saber qui ets, què vols i què has de fer per aconseguir això que vols.